La nostra participació en el Pla de Transformació Digital d'entrada el valorem com una gran oportunitat perquè ens ha permès entrar en aquest àmbit o en aquesta cultura tan àmplia que és la transformació digital de la mà d'experts que ens han acompanyat en tot aquest procés, ens han donat suport i que d'una altra manera ens hauria costat moltíssim. I quan parlo de costar moltíssim, no només a nivell, que és un cost, no només a nivell econòmic i de recursos, sinó també de temps. Ens ha ajudat molt especialment a estructurar-ho, a estructurar tot aquest ecosistema de la transformació digital, diguem, a posar-ho en paper, a aterrar-ho, perquè és veritat que és tan ampli que a nosaltres fins ara ha estat una mica el learning by doing aquest, que és tan famós avui en dia i que està molt bé, és molt interessant, però que realment arriba un moment en què necessites l'ajuda d'un expert. Tot aquest procés, gràcies a la col·laboració d'M4Social i d'enginyers voluntaris que tenim com a referent en David Asensio, ens ha ajudat a crear una unitat TIC a l'entitat.